Andrea Bell, hola. Hola, Marina Prados. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bé, molt Sí. bé. Aquí, còmoda, Aquí, en al aquest Catòlic. espai tan gran. Havies estat per soles. aquí? Sí, vinc sovint al Sí? cineclub. Vas al cine? Veig que ara faran Cirat. Sí. Tinc ganes de veure-la. Jo també. És com està pendent a la llista, no? Sí, Cirat. és guai que facin coses Sí. com cada setmana. Sí. Intento venir. Sí, Sí. sí. Tu anaves a l'altre cinema que hi havia? Clar, està més lluny. Sí. Aquest bé està més a prop, és Però millor. també hi havia el Lauren. No, el Lauren no, com es diu el de la Rambla? El... El... Com es deia aquell? Ai, No recordo. el cinema Bosch. El cinema Bosch. Anaves al Sí, cinema sí que hi anava. Sí. I recordo anar a veure Hermano Oso. Sí. La meva àvia em va anar a buscar a l'escola amb l'autobús quan encara era un teatre antic. Ah, sí? I després el van enderrocar, van fer el cinema i després va ser un Zara. I ara és un altre Un Duni o... espai Sí, raro. comercial. Sí, sí, Sí. sí. Que fort. Sí, sí. Sí, sí, jo recordo també el tema de, no tindrem cine a Vilanova, o sigui, Exacte. els Laurens i tal, però... Sí, Sí, bueno, està molt bé que ara aquí puguem anar al cinema i que puguem veure almenys Sí. el Catòlic. de tant en tant, Sí. bones pel·lícules. T'agrada anar al cine o què? M'agrada molt anar al cine. Hi ha una part xula d'anar al cinema que et perds en la foscor i és molt anònim. Mm. I el que a mi almenys em passa quan vaig al teatre és que és impossible anar sola al teatre un dia que estàs amb mal de panxa i ganes de veure una cosa xula però sola i no veure ningú, no conèixer ningú, no anar com a la plaça del poble on has de fer bona cara i saludar tothom, Sí. que no passa res, pots dir, no, és que estic fatal, me'n vaig, però sempre hi ha una cosa social amb el teatre que per mi en el cinema potser no té tant, és més anònim. És més individual. I el fet de que no hagis de dir res sobre la peça a la gent que normalment, si no és una premiere, no és un cos que està actuant davant teu i per tant és la pantalla que ho han gravat fa no se sap quan, la gent no se sap qui, i en el teatre a vegades té una implicació emocional més forta i no és com que te n'entornes a casa com Com és si comunitari. anònim, sí. no. Sí, sí. També és xulo, això, Sí. Tu quan comences a interessar-te pel teatre i pel cine, o sigui, o per les arts escèniques en general, quan... Jo des de petita anava molt al teatre i sí que és veritat que Vilanova ha impulsat molt el tema cultural, sobretot escènic, amb les arts de carrer, amb el trapezi, un festival boníssim que a la plaça de l'església del barri de Mar feien uns espectacles de clown i de circ i música en directe espectaculars, que és una pena que no es faci. Sí. I després com moltes coses de música en directe, que també és com una cosa que s'ha anat recuperant. Però aquí una mica va començar tot. Després els meus pares em portaven molt al teatre perquè eren molt amics d'una companyia de teatre infantil. Sí. I després, doncs, a l'escola anàvem a l'Estaquirot i veníem aquí també. Sí, aquí també venia Molt. com a veure funcions. També A les veure. típiques d'anglès, Sí, que feien funcions en anglès. funcions en anglès i Sí, titelles. i Jo parlar. recordo com abans Sí. de que comencés l'espectacle, veure com Sí. el teatre, no sé, era un dia molt xulo d'anar al teatre i no Sí. fer mates. Sí. I realment com disfrutar veient coses en directe. Però quan decideixes dir, guai, jo vull fer això i no vull Ja. tenir una feina avorrida, o no vull ser funcionària, o no vull tenir una nòmina fixa, quan decideixes dir, guai, lo loco, faré teatre? La nòmina fixa i tal, potser no ho penses No ho tant. penses, no? Si no, no ho faries, Perquè és potser. veritat que quan fas batxillerat et diuen les sortides professionals. Sí. I, ostres, sempre penses, no, me'n sortiré, algú faré. I llavors, jo a l'institut anava al Baix Amar i tenia una professora, l'Elisabet Huguet, de català, que ens portava al teatre. Ens portava el llibre, ens portava el Nacional, vam anar a veure Rei Lear, vam anar a veure coses molt xules que s'estaven fent en aquells moments amb el tren. Llavors era com més barat perquè érem un grup de gent. O no sé si era perquè érem un grup de gent jove i era encara més barat. Que bé. Llavors era molt guai perquè també portava gent al teatre que de bones a primeres amb la seva família potser no hagués anat al teatre. I molta gent com de l'institut s'interessava cada vegada més per anar al teatre i hi havia molta gent en aquests grups. O sigui, eren com un vagó ple d'alumnes que anàvem un diumenge a la tarda
al teatre. al teatre. Que bonic. I I a això era... través d'aquí va sortir... Sí, i això era molt guai. Llavors és com que jo tenia com un amor per la literatura i per la llengua Mm. i per les històries. Jo pensava, o sigui, l'altre dia pensava... Jo també vaig tenir una profe molt bona, la Lluïsa, a l'Arjau, que era historiadora, i em molava molt la classe d'història. Jo li deia a ma mare, jo vull ser historiadora de gran, perquè m'agrada Que la història i bonic. m'agrada explicar històries. A mi també em passava molt Sí? això, que jo deia, m'agraden les històries i m'agrada... O sigui, recordo també tenir una profe molt increïble Vale. d'història a l'Institut de Cabanyes, i recordo dir el mateix, dic, m'encanten les històries. I també, si tens la profe que t'explica bé, Sí. t'explica bé la història... Sí, sí, és És apassionant. apassionant. Sí. Són contes Sí. abans d'anar a dormir o Sí. de pel·lícules Alguns terrorífics, no? terrorífics, però clar, tu Però te les sí, imagines dins del teu sí, cap. Si sí. estan ben explicades, Sí. són molt vives, Sí. no? No, i és Mm. molt concret que diguis això, perquè a vegades sempre penso com la típica idea d'un escriptor, no? Tu també ets escriptora, no, és que a mi m'encanta la llengua catalana o la literatura, la llengua castellana, i poc he sentit com, no, a mi m'agrada la història, saps? O sigui, Ja. com l'assignatura d'història, perquè en el fons són històries i és fascinant entrar també a entendre com expliquem històries a través del que ens ha passat, no? I com Exacte. narrem, que en el fons és una narració, i tu pots explicar el fet històric de moltes De maneres. moltes maneres, i aquí Sí. també és Entra... molt problemàtic, Sí, sí. no? Sí, a quina perspectiva posem. Exacte. Sí. I no sé, o sigui, sempre m'ha agradat això i va arribar el punt de, vale, has de fer segon de batxillerat, has de decidir què vols. Mhm. Llavors era la selectivitat i les proves d'accés a l'Institut del Teatre, tot En simultani. I jo tenia, o sigui, la meva reflexió potser era com adolescent de, a mi m'agrada molt la Sí. llengua, m'agrada molt escriure, m'agrada molt les arts, en un sentit, la música, Sí. la moda, la fotografia, també m'agrada molt la fotografia. Què El faig? moviment, la dansa, quina cosa podria combinar tot això? Llavors per mi era com el teatre. I ho vas trobar tu sola? O sigui, tu realment vas dir, faig això? Sí, clar, jo, o sigui, de bones a primeres, jo vaig fer molts anys de piano, de música, i sí que... Has fet moltes coses, ja. Però no tenia una formació Ja. d'actriu, ni Ja. d'haver fet obres des de que era petita, més enllà de l'escola, Clar. o de coses també de la pròpia escola de música. Llavors, Clar. em venia més des de l'amor de les històries que no pas de la interpretació. I llavors vaig dir, què pot combinar totes aquestes coses que m'encanten? La posada en escena, no? Com el moment de... que també és cinema, realment. També podria ser Sí, cinema, i tant. després ho graves, no? Sí, Però això... No, i crec que en el fons el que dius és com tot el que estàs fent ara, no? Vull dir, com estàs com a guionista, com a escriptora, com a directora, creadora. És que, o sigui, has tocat moltes coses, no? En la Sí, de teva vegades vida. és un problema, no? Perquè Sí. és difícil definir-se. Sí, sí. I una Com vegada... et defineixes Sí. quan algú et pregunta Clar, què potser fa? una paraula és creadora, Sí. però sí que per mi la paraula dramatúrgia, ja sé que pot arribar a sonar molt rimbombante, però per mi és com explicar històries. De Ja. quina manera? Pot ser a través d'imatges, pot ser a través de so, pot ser a través de paraules, però de quina manera s'articulen les paraules? Pot ser més o menys explícit, més o menys poètic. Sí, Llavors, per mi, com, vale, què fas? Pues he dissenyat so per espectacles, però per mi és com explicar històries a través del so, o convocar emocions a través d'un baix que et rebota el pit, i una melodia com de flauta molt més aguda que t'aboca coses com de la veu humana. Llavors és com, això explica històries, no t'està dient cap text, Clar, clar. però alhora és una dramaturgia sonora que et convoca, o d'imatges també podria ser. Llavors, no sé, per mi, com aquesta paraula, potser també és perquè he estudiat direcció i dramatúrgia, em convoca moltes coses. I alhora és molt àmplia i et permet com posar-hi moltes coses a dins. I entres llavors a l'Institut de Teatre, Sí. estudies això, Sí. i com és l'experiència? Com són els primers anys a l'institut? Els primers anys són com molt inspiradors i molt estimulants i al mateix temps difícils, perquè jo vaig entrar amb 17 anys i és una carrera on normalment la gent entra com... És una segona carrera, entren amb 25, 30, i la majoria dels meus companys eren molt més grans. I homes, no? I homes. Ja. I això monopolitzava molt el discurs i eclipsava molt certes veus, per exemple, com de dones joves que també formaven part de la classe, que no trobaven un espai com
de dir, sí que és veritat com que escrius i llegeixes les coses, però bueno, de vegades sí que era un espai hostil, on havies d'alçar la veu. Sí, jo, o sigui, a més sentia també com molta distància, no? O sigui, com des de la interpretació també hi havia molta distància cap a la gent que estudiava direcció de dramatúrgia i que havies de fer molt d'esforç com per trobar-te, no sé què, havies algun projecte o alguna cosa, i també sentia com això, no? De dir, també sé que amb interpretació no es treballa gens la creació, no? I llavors pensar com, ostres, semblem gent diversa, no? Com que si no tinguéssim punts en comú, tu senties que estaves també en contacte amb altra gent o sentíeu que potser la direcció de dramatúrgia quedava una mica més tancats? Era una mica estanc, perquè Sí. nosaltres fèiem moltes assignatures teòriques, però també en fèiem de pràctiques. Però les assignatures pràctiques coincidien molt poc amb la gent d'interpretació. Coincidíem amb escenografia, això era molt guai. O sigui, per mi va ser superimportant Conèixer tenir la gent d'escenografia a la vora i vaig fer molt bona amistat amb molta gent d'escenografia. De fet, passava hores a la seva aula perquè nosaltres no teníem aula pròpia i ells feien maquetes, havien de tenir un espai físic. Era molt bonic, no? Com entrar a les seves aules era com, era que molt guai. estimulant. Sí. Malgrat estaven, com els estudiants d'arquitectura, tancats allà 24 hores, Sense llum de sol. sense llum de sol en un soterrani, I és fort. i cosint, dibuixant, a l'ordinador, dissenyant maquetes, espais escènics, el que fos. També he de dir que els d'interpretació estàvem a la -4. Ja, allò sí que és un I soterrani. que també s'hauria de replantejar, no? Com, o sigui, l'arquitectura d'un espai també abraça i diu welcome, què tal? Sí. I és un espai molt hostil, l'institut. Molt hostil i com si estigués com molt enterrat, no? Com de dir, el que esteu fent està completament enterrat, del nivell com que potser no li importa a ningú. No sé si era la Victòria, no recordo què, o potser era Pablo Leia, que deia alguna cosa així, com l'institut, si t'hi fiques, arquitectònicament està construït d'esquenes a la ciutat. Total, sí, O molta sigui, està gent de ho cara diu. lliure, però sí, està d'esquenes a tota la ciutat, no? I dir, com, ja t'explica, tu quan la veus és tot tancat, no és un espai obert, dinàmic. Hi ha un problema d'arquitectura. Però que també es trasllada com vius aquest espai i tal. Sí. Però tu dius que no? Que tot i així tens una experiència positiva on a poc a poc amb els anys pots alçar la veu i pots trobar la teva veu en Vas aquest... trobant caliu. O sigui, en aquest espai potser molt gran i tu ets petit, i és molt gran i representa que hi ha coses molt grans i tothom és molt gran, tothom en sap molt, de vegades pot ser que et sentis petit, perquè és així. Comences a pensar, jo no sé res de la vida, com he de emetre un discurs si no he viscut. Clar, i començant amb 17, inclús, no? Vull dir que tu també començant més jove, també és el procés. Trigues una mica fins a dir què soc com a creadora. Exacte. I després també vas veient que no, que sí que pots dir moltes coses molt interessants i que a vegades parlar més fort no vol dir coses més interessants. I jo, per exemple, explico molt una cosa que em va passar negativa de l'institut, a primer, que a mi em va marcar molt i alhora em va semblar molt absurda. I per absurda em va semblar com molt estimulant. Sí? Que en un retorn d'una tutoria de final de curs amb un professor que havíem tingut al llarg del curs, em va dir que jo tenia un caràcter massa tranquil per dirigir, que no tenia prou mala llet. I a mi això em va fascinar. Era com, ostres... Digue'm que no puc fer alguna cosa per fer-ho. Jo en aquell moment li vaig dir, perquè clar, dins del que jo era una noia com jove i tal, jo no em callava res i bueno, no tenia massa vergonya. Li vaig dir, m'estàs jutjant pel meu caràcter i no per les meves aptituds acadèmiques, què està passant aquí? Això és un problema en les escoles d'arts que és molt difícil discernir, jutjar a un alumne per unes coses artístiques que són completament arbitràries. I teòricament posen unes notes, però hi ha tantes universitats d'arreu d'Europa on no hi ha notes perquè els sembla absurd haver d'avaluar certes coses. I que ja poses una altra energia, no? Si no tens nota, ja no hi ha aquesta compatibilitat, no? Aquesta sensació de ser el millor o el pitjor. I això que dius de competitivitat entre companyes i companys. Això també és difícil de gestionar. També és una cosa que jo vaig veure primer que em va entristir profundament. Perquè jo pensava que seria un espai on teixir xarxes i crear conjuntament i com estimular-se. Però potser era una mica massa naïf. A primer. Sí que és veritat que, mica en mica, vas veient
i vas teixint xarxes i Sí, vas creant comunitats i companyies i vas fent coses en col·lectiu, que és un art col·lectiu. I com vas gestionar aquesta crítica de dir soc massa... massa... No tinc caràcter per sí, dirigir, no sí. tinc mala llet. O sigui, també sí Clar. que és cert que tampoc ens coneixem molt, però ens coneixem una mica i sento que tens molt de caràcter i molta opinió, no? El que passa és que potser tens una energia molt més calmada, que també pot ser positiu i molt bonic i que potser és tot el que necessites, saps? Un espai de creació que sigui segur i reinventar també amb una perspectiva més feminista, no? En aquest sentit de dir, és que clar, els homes han governat molt aquests espais amb molta mala hòstia, Amb molta... molta I hem crit- acceptat això com a normalitat, no? Sí. L'institut també, un Sí. tema que comentem sempre, no? De dir, clar, és que molts profes ens diuen, bueno, és que això és el que us trobareu, us tractem així perquè això és el que us trobareu. És dir, no, doncs jo no em trobaré això, o no em vull trobar això, i Exacte. no vull tenir aquesta sensació de por i mala sensació a un assaig perquè no em val la pena, no? No, perquè no pots crear des de la por. Sí. Està claríssim. Si no crees un espai de seguretat i de confiança, potser pots crear altres coses, però no són coses fructíferes ni que puguin florir de cap manera. O són coses que potser en aquell moment no volem acceptar com a norma, no? Vull dir, és que no... I amb quina conseqüència que un actor ho hagi passat malament durant 4 mesos, l'art o la respiració d'aquest actor serà diferent i el que rebrem com a espectadors també serà diferent Sí. i ens emportem també aquesta mala hòstia, no? Vull dir, no sé, tu també parles alemany, també has viatjat molt. De fet, tu i jo, o sigui, la sensació que tinc és que ens vam conèixer a Alemanya un dia a Berlín, Sí. random pel carrer. Pel carrer. O sigui, que ens sabíem qui érem, però no ens havíem conegut, o sigui, en plan, hola. És veritat. I tinc com aquesta sensació d'estar a Friedrichshain, en Sí, plan dir, pel carrer. ets de Vilanova? Ets En de un pas l'institut? de zebra. Sí. I de conèixer-te allà i vull dir que també tens molta relació amb la cultura alemana, amb el teatre alemany, que també és molt de mala hòstia. O sigui, Sí. molts directors també, com Sternmeier, Frank Castor, que també han treballat molt des del crit i tot també és molt punk, però també s'amaga molt la mala hòstia del director, I que també aquest teatre tan europeu que està molt idealitzat des d'aquí, Ja. també és molt qüestionable, Ja. les seves maneres de treballar, no? Hi ha com una ho veus, cosa, o això? sigui, per exemple, jo recordo molt un espectacle de Castor Favignó, Sí. no recordo ara com es diu, però un espectacle espectacular en un pavelló immens, com un Palau Sant Jordi, De quantes hores? de 3 hores i mitja o 4. Vale. On hi havia com una mena de carromatos itinerants, com de la cort de Lluís XIV, amb un munt de pantalles, un equip de càmeres perseguint-los per tot arreu, tot de personatges com de la cort histriònics cridant, fent coses esperpèntiques, amagant-se dins de pianos, trencant coses. Llavors, això que dius de, vale, hi ha molta mala llet, potser, en aquests directors dels 80, 90, del teatre alemany, perquè hi havia molta mala llet en aquell moment, en el context alemany. Ara també hi ha molta mala llet, També hi ha molta mala llet. O sigui, crec que I també potser es ha pot canviat de crear bàndol. des d'aquí. Sí, o sigui, jo crec que evidentment que tu veus això i dius que guai. O sigui, que guai portar violència, o sigui, que guai també treballar en un espai que sigui el teatre i no I no a la guerra. al carrer. Exacte, o al carrer. Però, o sigui, jo que he vist treballar al Castor, o sigui, ell és un bully, o sigui, és així, m'entens? La gent té por d'ell, no li parlen, treballen a través de les drogues, vull dir que és algú molt exagerat. I llavors, clar, dius, on està el límit, no? On posem el límit? Aquí també hem sigut molt durs amb directors, no? Fins i tot el Lluís Pasqual, vull dir que crec que també està bé com ara que hem entrat en aquest moment de revisar, dir on està la línia entre el creador i el seu art. Bueno, no sé, almenys jo com a creadora penso que és superimportant que la gent se senti bé quan treballa amb mi. Sí. I que podem treballar d'expressar la nostra violència, però que no sigui
bueno, que sigui una reflexió, que no sigui perquè no la puc controlar jo mateixa, sinó perquè Exacte. decidim tots de dir, ostres, anem a treballar aquesta ràbia, anem a que surti, Sí, però que no sigui del director cap a exacte. l'altre. I a mi també el que m'havia donat la sensació, això que comentaves de la ràbia, per exemple, en teatre alemany més Sí. contemporani, 80-90s, amb el que ha passat Sí. molt amb directors i també professors de l'Institut Sí. del Teatre històrics, que també hi havia molts casos d'abusos de poder, Sí. però no semblaven obres tan xungues, no? Exacte. De cop eren adaptacions de Sí. teatre català com molt poètiques i molt boniques i molt sensibles, i a darrere, a darrere de la catifa hi havia molta violència. Que diu molt d'aquí, també. Sí, O de sigui, com també, ens relacionem, també. sí. I de com durant els 80-90 també es creava des de aquesta cara, no?, de cap enfora, Ja. i allà a Alemanya era com, bueno, ens anem a la merda, és la fi del món, és igual, no? Ja. Tots ens droguem, Tot és igual. tot és com cap Sí, enfora, sí, no? sí, sí. No, bueno, pots aprendre, no? I és acabar i anar construint ara pues, cap on anem, no? I construïm diferent. Tu sents que a l'acabar l'institut has pogut trobar una manera de treballar que tu estiguis contenta? Sí, això que et dic d'aquesta frase em va marcar perquè em semblava absurda i pensava, és tan profundament masclista aquest comentari camuflat d'una indicació pedagògica, que jo no vull tenir res a veure amb això. I si jo he seguit treballant i he treballat molt a gust amb gent i he fet projectes, he vist al llarg dels anys que és perquè la gent vol treballar amb tu perquè està a gust treballant amb tu, i tu vols treballar amb la gent també pel mateix motiu, perquè si tu treballes amb algú que has estat fatal, i aquest algú és igual quins contactes tingui, quines coses faci de l'hòstia, que tu no tens ganes de perdre les teves ganes de fer coses amb això. Llavors és com et teixeixes vincles amb gent amb qui les coses funcionen i I d'allà surten els millors resultats, vull dir que en el fons, vull dir que també quan acabes l'institut et donen un premi amb l'obra sí, d'Adrià Gual a Nobon, sí, el 2021, sí, sí, i sí. que també, vull dir, imagino que en aquell moment també va ser com un vinga, ho estic fent bé. I era un equip boníssim, Sí, un equip amb gent que havia treballat molt abans i també gent nova que no coneixia, però com que ja hi havia una base amb el Ricard Boyle, amb la Sara Espinosa, amb la Gina, hi havia tanta gent tan bona en aquell equip que, clar, no estàs sol, tu. És una tripulació que tots remen. És que no és ni tan sols un vaixell capitanejat per ningú, és una barca de rem i tots és un esforç col·lectiu. I no sé, jo pensava, quina sort com d'estar com al voltant d'aquesta gent tan bona que fa coses tan precioses i poder veure-ho. Vas I sentir això va ser molt xulo. com de dir, ostres, això... Mm, vas sentir pressió després d'això? Sí, molta pressió. A més, va ser en l'època Covid, va ser molt accidentat, l'estrena, tot plegat. Ara queda com lluny, però en aquell moment era tot molt tràgic. Haver estat pràcticament 9 mesos fent una peça de creació, gestant-la amb un equip xulíssim, internacional, perquè també hi havia el Buturo de Guinea que venia a assajar amb nosaltres, hi havia com tota una col·laboració amb molta gent, i de cop que el Covid ho escapçés o no, hi havia moltes restriccions, vam haver d'anul·lar una estrena al Festival Grec i la vam haver de tornar a fer més tard. Clar, això va ser com un daltabaix. I quan implica tanta gent i tanta gent estimada i uns equips tan grans, sempre és una pressió, la veritat. Però bueno, penso que amb amor es pot fer molt bé. Encara que sembli cursi, penso que és la manera. I si això implica més temps o cuinar-ho a foc lent en comptes de fer fast food, doncs que sigui així. Que bé, perquè tu també, o sigui, després de sortir de l'institut has fet moltes coses, no? Vull dir, has fet aquest projecte, has fet molt de teatre, però també has estat col·laborant amb artistes internacionals, amb el protocol, vull dir, com has fet mil i una coses. Què no faries? Què no faria? O diguéssim, estàs en plan, és que estic oberta,
pel que deies de les històries, no? Mira, és que jo m'agrada explicar històries i no m'importa el format mentre tingui una connexió emocional o hi ha algú que dius, això no voldria fer-ho. Sí, o sigui, a mi m'agrada, o sigui, ara m'estic centrant potser molt en el públic infantil i m'agrada molt adreçar-me a primeres edats. Però això no treu com que no pugui fer altres coses. Hi havia una part que jo era molt hater com de les coses com d'entreteniment per si, com programes d'entertainment, però ara no ho veig amb tan mals ulls i trobo que també té un gran valor. Sí, i que a més també és molt bonic tornar al contingut i dir, a veure, quina història estic explicant, no? Quina història, quina perspectiva i quin format és el millor per explicar això, perquè també hi ha molta feina a fer amb un format més mainstream que pugui arribar a més gent. Exacte. Saps? Vull dir que... Això també és molt positiu. Sí, o que també me n'he donat molt a vegades de dir, ai, perquè ets dona o ets directora i tal, pues em conformo en fer una pel·lícula petita, Això de passa small molt, budget. I és sí. com, no, vull dir, anem a demanar també Sí. grans Atrevir-se. finançaments. Sí. I per això està bé de dir, no, és que el que vingui, no? De dir, no, Sí. no em tengo... També hi ha gent que diu, no, és que jo només faig, jo què sé, Com centrar-se molt en un sí, nicho. o jo què sé, també com Angélica Líder, o saps? Sí que hi ha creadors que dius, ostres, la forma per ells és superimportant i també delimita molt, no? Sí, jo Sí. ho admiro molt, també, Sí. això. També és privilegi de classe, potser una mica. També has hagut de sobreviure tu també fent moltes coses. Sí, jo penso com quan fas moltes coses impregnes de la teva petjada totes les coses que fas, a no ser que sigui extremadament difícil i estiguis sota una pressió molt estranya que no et deixen fer el que tu vols fer, que això també és un rotllo i pot passar. Però acabes com tenyint de tu Sí. el que fas. Sí, i també molts projectes també agafen tons molt diversos perquè tu ets molt polifacètica, Sí, llavors... i està guai, de cop com una cosa com que és com més divertida, l'altra és com potser més poètica i potser l'altra és com més terror. Sí. Sí, i sí. I ara estàs, això, fent aquest projecte beta. Què tal? Com portes... O sigui, realment ets com co-creadora d'un programa infantil per TV3. Sí, exacte. Com és aquest salt cap aquí? Com ho estàs vivint? Clar, jo vaig estudiar direcció i dramatúrgia i al final vaig fer una assignatura de guió. I a mi el guió sempre m'ha interessat molt, però sí que és veritat que és molt diferent l'audiovisual del teatre. Al teatre hi ha una part d'immediatesa i del moment de l'ara i aquí que el cinema no ho té. O sigui, ara estem gravant això i no sé quan s'emetrà, però igual ja la gent va amb màniga llarga i diuen què fan amb màniga curta. Sí. Llavors, el cinema el cinema i l'audiovisual i les sèries són molt diferents del teatre. I l'escriptura també. Llavors, quan escrius per teatre, hi ha coses que de cop poden ser més poètiques. Les acotacions no hi són. L'intèrpret ho interpreta amb més llibertat perquè hi ha més temps d'assaig, perquè realment no ha d'estar tan marcat, o sigui, tots creen. I llavors tinc la sensació que en certs processos d'audiovisual va tot molt més accelerat. I hi ha com una cosa com de fast food, no tant de xup-xup d'un caldo que es cou a foc lent, perquè no té per què que siguin tots, però de vegades passa. I perquè això no es perdi, doncs de cop has de posar indicacions d'interpretació pels actors des del text, perquè només tenen un dia per assajar. I clar, jo venint del món del teatre, on com a mínim tens 2 mesos per fer una peça, És difícil. és molt difícil. Assaja només una vegada l'escena, i una escena potser l'assages 15 vegades a teatre. I llavors, clar, és com un canvi de paradigma i hi ha moltes altres coses que pots fer a l'audiovisual que no pots teòricament fer al teatre, com ara explicar detalls o com fer primers plans, que també donen molta riquesa narrativa. O arribar a molta gent, vull dir, estàs arribant a molts nens, O també. l'impacte... Sí, Exacte. perquè també has escrit llibres amb aquest projecte. D'aquest projecte, de Projecte Beta, de la sèrie. És una sèrie que és la sèrie del canal del Club Super 3, de l'SX3, i el target és de 6 a 10, la idea és que és aspiracional perquè els personatges són una mica més grans, i són un grup de joves que viuen en un magatzem, els hi passen aventures i tenen un grup de música. Llavors amb això com és una sitcom amb tocs de misteri i van
ja portem ara estem fent la 9a temporada. Que fort. I en aquest temps de crear com a guionista, et sents com... Has tingut també crisis o moments de dir m'està costant o dic, no sé, com a creadora de dir... O no, és a dir, això ho porto superbé, superfàcil, em sento supercòmoda aquí. Bueno, hi ha moments de tot, però és inevitable tenir crisis i clar, jo vinc del món del teatre, és veritat que al principi podia combinar ser guionista amb dirigir o crear, cada vegada menys, llavors és com, vale, què puc fer que estigui involucrat en el teatre seguint fent la meva feina de guionista? Dissenys de so per espectacles, dramaturgies sonores per espectacles que em contractaven o que em contactaven, i llavors doncs vaig fer molt això i cada vegada era com que podia fer menys coses i m'absorbia més el món d'escriptura purament de guió. Aquesta és dedicatòria full time, no? I ara canvia una mica aquesta visió. O sigui, com... De vegades, com centrar-se massa en una cosa, per mi és problemàtic. Sí. I és xulo, que és molt difícil, però poder dir no. També pots escriure altres coses, també pots tenir temps per crear altres projectes, no? Com de vegades ens centrem només en una cosa i focalitzem totes les nostres energies en allò. Bueno, també és molt costós, no? Treballes moltes hores, és un programa que et requereix cada dia, no? Tu, un dia de la teva vida és llevar-te a escriure, Exacte. menjar i Escrivim molt escriure. col·lectivament, fem moltes reunions col·lectives amb l'equip. Sí, és una feina molt d'escriptura en grup, que hi ha una part que has de deixar el teu ego a part i ser com una mente colmena, que es diu, com de que tots els cervells creen i pensen en aquell moment, i si tu dius una idea i no és acceptada, no té res a veure amb tu, no... És pel bé del Que és molt difícil, que a s'està vegades. fent. Sí. I costa, sí, perquè l'escriptura acostuma a ser bastant individual. Sí. I no hi ha de cop algú que et digui no, això no. Tens ganes ara, potser llavors, de quan tinguis temps, de fer alguna cosa més teu? O sigui, tens la sensació de dir, ai, trobo a faltar... Sí, idees n'hi ha Sí, sempre. sí. Però Cap on tiraràs? però no trobo a faltar crear en col·lectiu. Vale. El que passa és que és molt difícil crear en col·lectiu amb unes exigències d'una televisió pública on no hi ha censura, però sí que hi ha unes limitacions, no només pel target d'edat, sinó a nivell de això no es pot dir, això no es pot fer, que és normal. D'altres coses, bueno, poden ser subjectives, cadascú té les seves opinions, però hi ha com unes limitacions. I sí que és veritat que quan crees en un espai com una sala d'assaig, en una companyia de teatre, encara que facis teatre infantil, no hi ha tantes limitacions. Sí. Perquè no hi ha tantes constriccions de gent per sobre teu que et diu això no, i perquè tampoc hi ha tants diners. Trobes a faltar llavors fer més teatre? Sí que ho trobo a faltar. Perquè és una molt cosa fundacional. Sí. A mi també em passa I està molt arrelat en l'ara i aquí, Sí. en el cos. Sí, sobretot això, tens aquesta deadline, has d'acabar això aquí, no sé què, són moltes petites cosetes, no?, que llavors al teatre estàs dient, provem això, En no? aquest temps estem aquí. Sí. I no estem mirant el mòbil, no estem pensant, no, estem aquí. I això és una cosa que no fem mai. Yeah. Però cine t'agradaria fer, per exemple? Sí, tinc algunes idees d'audiovisual Sí. i el típic que ens presentem a convocatòries a veure si surt i d'algun documental també, perquè m'interessa també, el món documental també m'interessa molt. Et seguirem veient fent moltes coses molt diferents, no? Jo crec que això és el que de dir de l'Andrea Vera podem esperar moltes coses. Hi ha alguna cosa com que diguis, em veig amb 5 anys cap allà? Em costa de dir. Segur que fent projectes artístics que impliquin la col·lectivitat, no sé de quina manera, i podria ser en relació al públic infantil o primeres edats. Però no sé quina forma pot arribar a prendre això. Et sents com... O sents com que has tingut èxit en aquesta carrera, en aquests anys, després de l'institut? Sents com... O entén-me, des de l'èxit, des del que tu puguis dir èxit. Però diu, estic satisfeta on he arribat, estic a gust aquí, tens una feina estable, tens 26 anys, vull dir que ets molt jove, no? Vull dir que des de fora es podria veure que ets exitosa. Tu ho sents, això, així? Sí, jo sento que he tingut molta sort
Sobretot perquè m'he trobat a gent molt estimulant i molt bona que m'ha fet créixer molt. Així com et deia, amb el projecte de Novon, amb la Sara, amb el Ricard, després, per exemple, amb l'Àlex Pereira, amb l'Ona, hem creat moltes peces que igual a nivell monetari no ens han reportat massa cosa, tot i que, bueno, ho hem intentat i amb Carretera i Manta hem anat a fer bolos arreu de Catalunya. Llavors, o sigui, hi ha una part de l'èxit que molt sovint es valora com en aconseguir una cosa més sòlida i que et reporti com uns ingressos econòmics més estables, però jo si no tingués això, potser si només hagués fet Aprendre a combinar. guió audiovisual Clar. per una televisió pública amb una certa estabilitat, que tampoc és veritat perquè hi ha molta inestabilitat i mai... És com el conte de Princesa Xerezad, que no saps mai quan el sultà dirà demà no m'expliquis cap conte perquè et tallo el cap. Llavors és com que sempre estem com pendents de si hi haurà una següent temporada. Mai és estable, no? I llavors és com que o sigui, aprenem a viure en la inestabilitat, no passa res, ho assumim, però també genera ansietat. Sí, llavors, èxit, estic contenta de les coses que he après i del que he anat fent, si ho veig en retrospectiva, però no ho sé, potser encara sóc jove com per pensar... No, però clar, és veritat, sí que ens hem anat graduant i queda enrere. Sí. Si t'hi pares a pensar... Bueno, i que està bé de dir, mira, fins ara el que he fet, ostres, estic orgullosa, saps? Vull dir, és el que dius, no? De dir, has pogut fer tant projectes personals teus com projectes més, diguéssim, no? Com la TV3 i tal. Sí. I has pogut trobar un equilibri i estàs seguint fent, treballant i fent coses, no? Vull dir que ja és... O que també és una sensació, no? Vull dir que potser hi ha gent que diu, no, mira, jo encara necessito arribar aquí per estar bé. També és veritat que depèn de com tu ho visquis. Potser sí que m'agradaria tornar a treballar a nivell més internacional, perquè quan ho he fet Sí. m'encanta viatjar i treballar Sí. amb altres idiomes, Per què parles tants idiomes, Andrea? perquè m'encanta conèixer gent i entendre altres maneres de pensar. I si no parles l'idioma, és com... No connectaries potser de la mateixa manera. Només d'un idioma de dir em dic tal i et diu molt de com es pensa. I per mi és com molt estimulant i és veritat que hi ha moltes històries, si no són en la llengua, no arriben. Al públic infantil és claríssim. Si no són en la llengua... Bueno, podria ser que també fos una manera d'accedir a una llengua que no és la teva llengua materna, per exemple. Cert. I també és veritat que hi ha molta feina a fer també a nivell de Barcelona internacional, no? Que hi ha molt poc connexions. Sí, enllà. sí, Ja. sí, sí. Sí, jo penso que hi ha una mirada cap enfora i de vegades es pensa que hi ha més mirada cap enfora de la que realment hi ha. O també que sigui mutu, no? Que a vegades... Bueno, hi ha molt poca gent que també que parli anglès, vull dir, també és un problema general, que potser hi ha altres països com Alemanya, allà on vagis tothom parla també anglès. I després hi ha un problema de que tant de bo hi haguessin més coproduccions que siguin dels dos llocs, no? Com per exemple en cinema hi ha molta més coproducció que en teatre. En teatre no hi ha pràcticament. I la necessitat de dir, ostres, anem a enfortir Europa, no? Això seria superinteressant de dir, de fer més coproduccions en França, en Alemanya. Hi ha una part que sí, que és una putada, perquè és que com tractar el Catalunya com si fos un espai allunyat, llengua minoritària, el català, i per mi, o sigui, les llengües minoritzades s'han de reivindicar i reclamar i, ostres, doncs, Europa és un espai on hi ha moltes minories i moltes llengües, malgrat que s'hagin intentat tallar. Llavors és com... S'ha de fomentar això, perquè si no expliquem relats amb les nostres llengües maternes, que explicarem coses en anglès, que està molt bé, que està molt bé, que no dic que no, però no ho sé. Sí, que també seria molt més interessant que no només els espectacles vinguessin d'Alemanya, sinó que també bueno, per exemple, l'Albert Serra sí que està viatjat molt a Foxville, sí que hi ha hagut alguns espectacles catalans que han viatjat per Europa, però sempre són pocs,
sempre hi ha pocs recursos Exacte. i que estaria molt bé tenir bueno, tenir Això que més tu diners. deies de Sí. demanar, com atrevir-se Sí. a demanar més, Sí. perquè hi ha aquesta cosa de no, Sí. jo no, és que és un país petit, tots ens coneixem, tots no, cap endins, la violència cap en... No dic que violència cap enfora, violència no. Bueno, i que O fer una coproducció tampoc... revisar-la. Sí, i que fer una coproducció no és... vull dir que tu podries decidir fer una coproducció i simplement dir, doncs vindrem a aquest teatre, saps? Vull dir que... Exacte. Sí. No, és un tema que jo crec que amb els anys ja s'està millorant molt més que fa 10 anys i crec que anem cap allà i que tots els teatres estan interessats en obrir-se i en també trobar més públics i en fer més tour, no? Cap a fora, vull dir que és també que un espectacle giri i que... Exacte. s'unegui. No sempre passa, és molt difícil. Sí, és molt, especialment aquí és molt més difícil, sí. Molt bé. I et volia preguntar, ara que hem parlat, no, de tota una mica de tu, de com vas començar, de com venies aquí a Catòlic, a veure obres de teatre quan ets petita, com... Què li diries com a aquesta Andrea de quan era jove? O què hi ha d'allò encara en tu? Et sents connexió amb aquesta Andrea quan encara no havia començat a fer teatre? Quina relació tens? Per mi és molt important no seguir patrons. I si tu tens una idea, intentar tirar-la endavant. I poden passar moltes coses i potser en aquell moment no surt. Però si tu hi confies, doncs prendrà la forma que prengui, però acabarà sortint. Si tu llaures la terra, doncs acabarà sortint alguna cosa. Si tu tires la tovallola o no decideixes regar aquell tros de terra, doncs no passarà res, i no passa res tampoc. No cal estressar-se en tenir una superproducció, no? Però com... O sigui, jo li diria potser una Andrea petita de no vulguis fer una cosa que potser ja existeix per calcar-la o copiar-la. Sí, fes el que tu està dins del teu cap i intenta-ho treure-ho com puguis, no? Si és un vestit per una nina que no és copiar cap cosa, doncs el dibuixes tu, no? Com, doncs, fomentar això, confiar en això que de vegades és com, no, has de copiar els apunts i posar-ho aquí. No, l'acadèmia d'arts és que has de copiar X manera d'escriure, X manera de fer cosa i fer-ho d'aquesta manera. Escriure guió, s'escriu d'aquesta manera el guió, no es pot fer d'aquesta altra manera. Llavors el món està ple de constriccions que són positives, però de vegades són matxacadores. I a nivell artístic hi ha d'haver-hi com un espai de moviment. Sí, o d'imaginar-te que altres coses són possibles, que si no, on està la creació? Sí, 100%. No, i té molt a veure també amb el que t'he vist ara, no? De dir, però és que també fas moltes coses també per això, no? Perquè d'alguna manera quan fas una cosa ja coneixes les normes, no? I et pots acomodar molt fàcil, però quan dius, ostres, va, doncs anem ara a fer una instal·lació de so, o no sé què, clar, t'has de reinventar i has de redescobrir noves maneres de fer coses. Això també et fa que estiguis en un constant redescobrir límits, no? O sigui, imagino que també algú en tu d'aquesta multifacetes que tens també és en això, no? En no acomodar-se i anar descobrint més coses. És com aprendre un idioma, que quan aprens un idioma ets com un nen petit indefens que no sap expressar-se. Però mica en mica, com parlàvem abans, vas trobant les paraules, encara que siguin molt sapastres, de dir certes coses. I de vegades, com més sapastres són, més poètiques i més divertides són. I quan ja saps molt una cosa i les has d'expressar amb total precisió quirúrgica, de vegades perd una mica l'erotisme i la màgia. 100%. Sí, i que només hi ha certes coses que només passen quan hi ha aquest perill d'equivocar-se. Sí. Saps? Quan estàs massa còmode, a vegades no passa res. I justament el perill d'equivocar-se, perquè, per exemple, un patró, un vestit, no tinc el patró, no el faré. I és com, no, fes-lo. És igual si et queda curt, és igual si et queda petit, és igual si després l'has de recosir. Fes-lo, perquè hi ha una diferència entre haver-lo fet i no haver-lo fet, o tenir-lo i no tenir-lo. Haver-lo imaginat i haver-lo executat i només haver-lo imaginat. Hi ha una part molt clara per mi de l'art que és poder-ho executar.
De vegades té molt a veure amb les condicions materials econòmiques, però moltes altres, tu si tens una idea la pots dibuixar i ja està. I també et pots equivocar, no? Que és el que dèiem, no? De que a vegades ens fa tanta por provar coses i és com, bueno, prova-les, equivoca't i no ha de ser perfecte. Vull dir, és que en el fons és això, no? De dir, no, és que hem d'escriure un guió amb 3 actes. Per què? Saps? Què? I si no agrada, ens equivocarem, ja reformularem, no? Però és que si estem tot el rato el mateix de sempre, com l'anunci d'Estrella d'Am, que també és molt qüestionable, no? Que evidentment que hi ha... O sigui, jo em puc veure una pel·li que m'agrada, me la puc veure 10.000 vegades, però ha d'haver un equilibri entre el mateix de sempre i el perill d'equivocar-se i fer coses noves, no? I és com s'ha de trobar com a creadora això, no? I de dir, ostres, és molt difícil, perquè és molt fàcil anar al mateix de sempre, perquè si alguna cosa t'ha funcionat, dic, vale, Sí. repetirem aquesta fórmula, però acabarà no funcionant. Però a mi em fa pànic això. Fa pànic com l'estancament. Sí. Sí. Penso que, no sé, hi ha tantes possibilitats i tants horitzons que... Ja. Home, sí. També no hi ha res que es quedi, no? O sigui, l'estancament sempre va cap avall. També potser és per això de dir, ostres, que si em quedo aquí, la vida són riscos. I la vida és també anar avall i amunt, no? Canvia o sigui, molt. Tot Sí. Pues molt bé, Andrea. Moltes gràcies per Ai, estar aquí. un plaer haver-me convidat. Que bé que Una haguem conversa pogut més seguir agradable. parlant. Dic que és una excusa així com per tenir també parlar. M'has preguntat moltes coses i ja vindria de gust com entrevistar-te a tu, però bueno, o sigui... És que vas tenir moltes coses en És comú. com el rol de que tu m'entrevistaves, Sí. m'has entrevistat superbé. No, però hem parlat de moltíssimes coses. Però... També sento com de dir, això de la història m'ha tocat molt perquè realment